Les ciutats són responsables de més de la meitat de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, els que provoquen el canvi climàtic. Per això, sembla impossible poder assolir els objectius de la Unió Europea de reduir aquestes emissions un 20% per al 2020 sense plans d'acció a les aglomeracions urbanes. El passat 10 de febrer es va firmar al Parlament Europeu a Brussel·les l'anomenat Pacte d'Alcaldes. Els més de 300 firmants aplicaran a la seva població el compromís europeu i fins i tot intentaran anar més enllà. Si totes les ciutats signants arribessin a aquest 20% de reducció, els efectes serien equivalents a retirar dels carrers 35 milions de cotxes i s'estalviarien 8.000 milions d'euros l'any. Amb 630 habitants, Borredà és una de les poblacions més petites que han firmat el pacte. En aquest poble del Berguedà, el consum energètic més important es fa en l'enllumenat públic. Per això s'ha actuat en 120 punts de llum posant-hi bombetes de baix consum. A més d'adaptar els fanals antics, s'ha establert que tots els punts que s'instal·lin siguin de baix consum i tinguin un disseny que redueixi la contaminació lumínica. Un altre objectiu és promoure l'energia solar, i com que Borredà acull un gran nombre de segones residències, el pla de promoció de les plaques solars pot tenir un efecte més ampli. Evidentment que pensem en tots per animar a tothom que, al igual que s'han rehabilitat totes les cases, siguin de primera o segona residència, que també s'aprofiti per aplicar l'energia solar a tot arreu allà on es pugui, de manera que també tenim ja en redacció una normativa de col·locació de plaques solars per poder compaginar la bellesa del poble i, per tant, la riquesa arquitectònica que tenim amb una bona instal·lació de plaques per minimitzar l'impacte paisatgístic que puguin tenir, no? El trànsit no és un problema greu a Borredà, com es pot veure al migdia a la sortida de l'escola. Però tot i així, l'Ajuntament vol que la gent deixi de fer servir el cotxe en distàncies relativament curtes, que es poden fer a peu. Per això, es tancarà el carrer Major als vehicles de motor i es farà un aparcament a l'entrada de la població. Altres mesures ambientals s'aparten del camp energètic. Un ha estat instal·lar un gran contenidor de residus voluminosos per evitar la dispersió d'aparells, mobles o estris que la gent ja no vol. Dels més de 300 alcaldes que han firmat el pacte, 71 han fet amb el suport de la Diputació de Barcelona. Cada municipi signant es compromet a redactar en el termini d'un any un pla d'acció d'energia, per al qual la Diputació aportarà el disseny general i la metodologia, així com el suport als tècnics municipals per fer-ne el seguiment.